Amics de Terrassa, és importantíssim que sapigueu, i jo tinc unes ganes boges d'explicar-vos, que el pròxim diumenge, dia 5 de març, Simfonova torna aquí, a la Factoria Cultural de Terrassa, per presentar-vos un nou concert operístic de gran format, amb l'Orquestra Simfònica dirigida pel mestre Antolí, amb el cor, amb quatre cantants solistes del millor que es pot trobar en aquests moments en el nostre país d'òpera. Alguns els coneixeu, per exemple, són Carles Cossías, tenor, Laura del Río, soprano, Laura Vila, mezzo-soprano, i Carles Daza, baríton. Tot per presentar-vos un concert que n'hem dit l'Òpera dels Amics.